Per canviar l'actual inèrcia del Vendrell fa falta un nou rumb, amb noves actituds i noves prioritats. Nosaltres volem un projecte pel Vendrell a llarg termini, superant pactes puntuals que no van enlloc. Ara ens cal un govern fort i segur, que sàpiga prioritzar, que tingui clar quina és la direcció que hem de seguir i que no vagi a la deriva. Tenim un gran repte al nostre davant, recuperar la vila i, el que és més important, recuperar la confiança dels ciutadans en l'Ajuntament. Per això proposem pel Vendrell menys burocràcia i més eficiència, menys despesa supèrflua i més rigor pressupostari. Impulsarem l'activitat econòmica per atreure noves inversions i aconseguir així més llocs de treball, perquè hi ha una altra manera de fer les coses. Per això tenim plena confiança en el futur, treballant amb transparència, seguretat i consens, entre tots farem un Vendrell millor. El 22 de maig, vota Martí Carnisser. Confiança en el futur.